Tingut una reunió este matí per parlar del canvi d'alcaldia que tindrà lloc el dissabte. Me sembla important ressaltar que per a mi és molt important facilitar, diguem, el canvi de govern, perquè pensem que és un procés democràtic i pensem que en aquest procés democràtic, evidentment, els valencianes i els valencians han dit el que volien i això nosaltres democràticament ho acceptem i per això treballem, i ho hem dit i jo he donat ordre a tots els regidors de Compromís que treballen per a facilitar aquesta transmissió de dades, tots els elements que consideren importants per a fer el canvi de jurisdicció i el canvi, en definitiva, d'alcaldia. Comentar-vos que li he oferit concretament, li he estat comentant alguns aspectes sobre la Marina, sobre la capitalitat verda europea i que m'he posat a la seva disposició per a passar-li tota la informació que tinga. Jo crec que són els elements, pues, ho dic amb una mica de nostàlgia, però a mi m'hauria agradat fa 8 anys poder haver-me trobat en una situació pareguda i crec que és molt important per una persona que agafi la direcció d'una ciutat tan important com València, pues, conèixer totes les dades a l'abast, diguem, de l'anterior govern.